La pluja d'aquest cap de setmana no millorarà la sequera, però sí que ha regat el país amb unes quantitats i d'una forma tan generalitzada com feia mesos que no vèiem. Al Garraf, com a tota la costa catalana, el temporal de mar ha deixat onades de 2 a 3 metres, que en alguns moments han arribat als 5 metres en alguns punts del litoral català i han portat l'aigua a tocar d'alguns passejos marítims. Cops de mar, amb maregassa, fort vent, que s'han repetit dissabte i diumenge, amb ratxes que han superat els 70 km hora a les comarques de litoral i prelitoral de Barcelona i Girona, especialment al Garraf, al Baix Llobregat, al Baix Empordà i a la Selva. El vent ha continuat bufant fort aquesta nit i avui el dia s'ha llevat serè. El temps es mantindrà estable al Garraf, amb sol i cel clar, amb alguns núvols alts al final del dia. La temperatura pujarà tant de nit com de dia, entre els 10 i 11 graus de mínima i els 17 o 18 de màxima. El vent de mestral continuarà bufant, encara moderat, amb cops forts. La mar segueix avui alterada amb maror. Protecció Civil ha desactivat tots els plans d'alerta de neu, pluja i vent que han estat actius tot el cap de setmana.